up at about 11 o'clock, about, maybe 10 or 12 Earth diameters. I don't know whether that does you any good, but there's something out there. Atenció a l'encaix, manilles, quarts, el punt més important, si aquest castell es trenca, es trencarà per aquí, jo us ho dic ara, però de moment hi ha 6 anys col·locats, 7 anys amunt, primer cop aquesta temporada que sentim a plaça, 7 anys amunt, en una jornada castellera, els 7 anys que es col·locaran, comencen a pujar d'usos, atents en aquest encaix de forra, manilles, manilles aguantant-se sobre el forra, de moment la cosa va bé, ja tenim 7 anys col·locats, vinga, a veure aquests dosos, de moment el tronc es va controlant, de moment va bé la cosa, a veure, entraran dosos, ja tenim la cassoleta a dalt, comença a pujar l'enxaneta, el caixer s'aguanta, les manilles van fent feina per aguantar aquest tronc de 3 de 9 sobre d'aquest forra, vinga, atenció, dosos col·locats, cassoleta ja és dalt, l'enxaneta ja és dalt, el castell va bé, vinga, aquest pis de 6 anys, tranquils, cassoleta col·locada, vinga, l'enxaneta posarà a carregar, 3 de 10, carregat, tranquil·litat que va bé, tranquils que va bé, surt l'enxaneta, a veure si troba la sacadora, si això està aguantant, vinga, som-hi quins, som-hi quarts, vinga que es descarrega, som-hi castellers de Vilafranca que se'ls pot descarregar, surt el bojo, el castell aguanta molt bé per les manilles, sembla que el nen ha sortit també i el descarregarà, el descarregarà, els castellers de Vilafranca acaben de descarregar. Que no ho puc viure, però per ell, per l'Ignasi, aquest 3 de 10 dels castellers de Vilafranca, el primer descarregat de la història del Verd, el tercer de la història dels castells, ningú podia completar des del 2002. Els minyons ja tenen company amb el castell de 10 descarregat. 3 de 10 amb forra i manilles, carregats i descarregats dels castellers de Vilafranca. Ho sento, companys, però sí, molt emocionat. Tenia moltes ganes de veure aquest castell descarregat del Verd. Va per tu, Ignasi, va per tu, Jordi, aquest 3 de 10 descarregat del Verd.